abans de tot això tinc una cosa guai, val? M'he inventat una secció pel directe que és el lladre de llibreries. Sabeu aquesta figura de persona que quan compra una llibreria s'emporta molts llibres i que a part saps que aquesta persona, si va en aquesta llibreria, acabarà amb tots els llibres bons. Se'ls emportarà i l'odiaràs per sempre més. Jo sóc una d'aquestes persones, val? Millor no viure amb mi en el mateix barri, d'acord? I si en aquest barri a sobre hi ha un rirrit, estàs acabat. Bueno, no estàs acabat. Hi haurà una competència molt gran, hi haurà una competència molt i molt gran entre tu i jo per el que ve a ser agafar els llibres bons d'aquesta llibreria, val? Pues aquesta secció, no sé quantes vegades la faré en el mes, perquè, ostres, els dineritos. Però avui he anat a la llibreria, val? No sé, sense fer publicitat, val? I tinc 9 llibres nous, val? Els ensenyaré perquè em fa il·lusió, perquè són llibres xulos, d'acord? El primer que m'ha arribat és aquest. Es diu Neofascismo e ideologia del deseo. Vagi per endavant que el terme neofeixisme no m'agrada. Jo crec que el feixisme és feixisme. No és ni neo, ni pre, ni post, ni res. D'acord? Això de neonazis, per exemple, que es diu a la tele, no són neonazis, són nazis i ja està, no passa res. No fa falta dir neo perquè no... Diguéssim, què passa? Què tenen de nou? No tenen de nou res. Bueno, doncs, Neofeixisme i ideologia del desig, Michel Clouscard. Em va semblar superinteressant, senzillament perquè tracta una teoria que en aquest cas és que després del maig del 68 hi ha un consens a tota la societat, a totes les societats europees, en què es reparteixen les diferents parts de la societat 3 ideologies. La liberal agafa el govern, la socialdemòcrata agafa l'administració de l'Estat i la llibertària agafa els moviments d'oposició als règims. I aquesta cosa, aquesta síntesi entre les 3, desemboca en el que tenim avui. I em sembla superinteressant, bàsicament perquè, per què el capitalisme ha subsistit tots aquests anys sense caure, vull dir. No cal ser idealistes, ¿vale? El feudalisme va caure, l'esclavisme va caure, el capitalisme caurà en algun moment, serà superat per un altre sistema, no passa res. Tots els sistemes els hi ha passat això. Per què no ha caigut, no? Encara? Uns altres, a veure. Aquests... Klim Sanguin, Maxim Gorky. És una col·lecció sense fi, em sembla aquesta, perquè hi ha molts volums. Aquest és el 5 i el 6, jo tinc els 4 restants. No me'ls he acabat encara, és brutal. És l'obra més extensa de Gorky i, no sé, és un repàs de la seva vida en forma de novel·la, és brutal. Crítica dels fonaments de la psicologia, de Pulitzer, un tio que va escriure els principis fonamentals de la filosofia, un llibre molt famós, i m'ha sorprès que hagi escrit sobre psicologia. És una crítica al psicoanàlisi. I ja està. Ho deixem aquí.